Obrim l'espai del temps amb imatges d'avui de matí gravades des de Menorca un diumenge en el que ha entrat el vent de component nord i la situació marítima ha canviat radicalment, com podeu veure, una miqueta de temporal a la costa nord de Menorca, també de Mallorca, amb ones que superen els 2 metres d'altura. De fet, a la boia de Maó s'ha registrat una altura màxima de 3 metres, també a la boia de Sa Dragonera. A primera hora de matí encara ens restes de núvols i és que de matinada s'han produït alguns ruixats que han afectat principalment el ponent i nord de l'illa de Menorca. I aquestes altres són imatges ben diferents que ens arriben des de Formentera, un ambient molt més clar, avui ambient assolellat, a les Pitiuses aquests dies pràcticament no hem tingut precipitació, no hem tingut ruixats, 4 gotes mal comptades i com veus també amb el vent com a protagonista. La situació marítima també una mica alterada i de fet els cops de vent han arribat a superar els 40 km per hora. Sol aquestes pròximes hores, però podria canviar a partir de dilluns capvespre. Bon dia, avui tancam la setmana amb el darrer diumenge d'estiu amb un ambient una miqueta més tranquil que el d'aquests darrers dies. De moment els núvols d'evolució sembla que no acaben de créixer i de moment no deixen precipitacions, tot i que no descartant que ho puguin fer aquestes immediates hores, principalment de punts de l'interior i sud de Mallorca, però sí que ha plogut aquesta passada matinada, ho ha fet a la banda del ponent de Mallorca i també a Menorca, on de fet, com podeu veure, s'han acumulat de l'ordre de 16 litres per metre quadrat en el Mercadal, arribàvem als 12 a Ciutadella, també aquest 7 de Cala Galdana i a la banda de Pollença, el Port de Sol i Lluc, en torn a aquests 4-5 litres per metre quadrat. Durant molt de moment del vespre van tenir tempestes en paral·lel dins la mà, que no tocaven terra, però sí que ho han fet de cara en aquesta passada matinada. Precipitacions que també seran protagonistes aquests pròxims dies. L'altra notícia són els termòmetres. Avui vespre han pujat novament una mica a les mínimes respecte a les temperatures que tinguérem la nit passada, precisament per la presència d'aquest vent que ha bufat amb una miqueta d'intensitat i, com podeu veure, els termòmetres novament a moltes bandes quedaven per damunt dels 20 graus, per tant, nit tropical, a Palma, a la zona de Portopí, aquests 23, de nou a Campos, de nou a Lluc, també ha pujat, com dèiem, a Lluc, aquests 18 graus, de nou a Petra, i a Menorca també aquestes temperatures en torn dels 19 a 20 graus. Les anomalies de temperatura queden entre els 2 i 4 graus per damunt de la mitja climàtica. A Eivissa ha estat la banda on han pujat més els termòmetres, 23 a Sant Antoni, 22 a Vila o 23 a Sant Francesc. Ara bé, aquesta pròxima nit davallaran. Ja ho han fet les màximes d'avui, ara mateix els termòmetres són bastant més baixos que no pas els de dies anteriors i per aquesta pròxima nit pensant que les temperatures tornaran a davallar i sí que sembla que ho faran de forma més clara. De fet, podeu veure el model d'alta resolució, com aquestes temperatures, sembla que bona part de l'interior de Mallorca i també de Menorca davallaran dels 20 graus, de fet, a moltes bandes no descartant tocar els 16, 17 graus, més baixes encara al bessó de la Serra de Tramuntana i també davallarien cap al sector de les Pitiuses, per tant, sembla que tindrem una nit més fresqueta. Les màximes de demà no canviaran gaire, però sí que notarem una bona refrescada amb vistes a la setmana vinent. Però a banda de veure aquesta previsió, com sempre, és moment de fer una repassada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui. Estem molt agraïts, en som moltes, en posam una petita espipellada i començam amb la posta de sol del dia d'ahir. Fantàstica imatge d'aquest núvol que podíem veure de tempesta dins la mar, des de Menorca, i com dèiem, precipitacions, ruixats i activitat elèctrica, la que han tingut avui dins la mar en torn de Menorca, també han arribat a tocar terra, veient des del Castell de l'Aro també aquests núvols que encara eren a primera hora del matí, però ja moltes més clarianes, clarianes que han anat guanyant pas al llarg d'aquesta jornada, però com dèiem, també precipitacions a primera hora del matí han afectat el bessó de la Serra Tramuntana, a Lluc, els que feien la marxa del Güell a Lluc a peu s'han banyat una miqueta i també poden veure com s'intueix aquest petit arc de Sant Martí des de Campanet. A Eivissa, situació marítima, com comentàvem, també complicada des de Cala Comte, amb ones que arribaven a superar el metre i mig, 2 metres d'altura. Després, un ambient totalment assolellat, també des de Sant Josep de Sa Talaia, restaven alguns núvols baixos a primera hora del matí des del Port d'Andratx. Ara mateix, en aquesta zona, ambient una miqueta més ennigulat i acabam amb aquesta espectacular posta de sol del dia d'ahir des de Cala Figuera. Fantàstica imatge que ens heu fet arribar aquests darrers dies. Anem a veure a través del Meteosat quina ha estat la situació d'aquestes darreres hores. Com comentàvem, núvols que tenien ahir, que anaven avançant, aquestes tempestes que afectaven el sector de Menorca amb activitat elèctrica. I avui de matí, tot i que no s'aprecia gaire bé en aquesta imatge de les masses d'aire, en presència encara d'alguns núvols baixos. També aquest embossament d'aire fred que hi veiem a l'entorn del Cantàbric, com podeu veure, es desplaça cap al sud de França, cap al nord d'Itàlia. Per tant, no és el que ens afectarà aquestes pròximes hores. Si ho hagués, aquesta massa
massa d'aire fred en altura, amb aquests colors vermellens que, com podeu veure, comença a davallar de latitud i que aquests pròxims dies quedarà a l'entorn de les Balears. Veurem finalment on es posiciona perquè determinarà el temps que tindrem aquestes properes hores. Anem a veure a través del mapa isobari precisament tota aquesta previsió. Com dèiem, en superfície no tindran cap canvis aquestes pròximes hores, però sí aquest aire fred en altura que quedarà d'entorn de les illes. Demà de matí sembla que no implicarà un canvi de temps significatiu, però a partir del cap vespre sí que es podria acostar una miqueta i, per tant, la situació s'aniria complicant. Temps inestable, possibilitat de precipitacions que podrien ser puntualment moderades, com dèiem, bastant incertes a la seva posició final, sobretot a partir de dimarts. Podria desplaçar-se una miqueta cap a l'est, cap a l'oest, i això determinarà el règim de pluges, però sembla que tindrem una setmana complicada aquestes pròximes jornades i amb bastanta inestabilitat. De moment, i per avui cap vespre, el que hem de comentar encara és, com dèiem, és la possibilitat de qualque ruixat puntual, aïllat. Sembla que no creixen en tanta energia com el dia d'ahir, principalment a punts de l'interior, sud de Mallorca, la banda de Campos, ara un ambient bastant ennicolat, també a Llucmajor. També ho tenim una miqueta cap al ponent de Mallorca, però pensant que el cap vespre veurem bastanta estona de sol. Sol també cap al sector de Menorca, amb vent que va perdent una miqueta d'intensitat, la situació marítima encara una miqueta moguda, redols de forta maror, les zones entorn al metre i mig, 2 metres d'altura, força 3 a 5 i també les Pitiuses en general amb un ambient bastant assolellat amb permís de qualque nigut. Tenim una tempesta ara mateix dins la mà a bandes de l'est de les Pitiuses, però sembla que no acabarà per tocar terra. Per demà, què esperen? Doncs bé, com dèiem, una situació de certa inestabilitat. Al dematí pensant que veurem bastantes estones de sol, bastantes clarianes. Podrien créixer alguns nígols d'evolució, pensant que no acabarà de ploure al dematí i al migdia a les Pitiuses, podria fer qualque ruixat, però sí que el temps es complicaria amb vistes a la nit de dilluns a dimarts. Temperatures que no canviaran gaire, sí davallaran les mínimes, amb vent encara una miqueta moderat i situació marítima també marcada per aquests redols de maror. Situació de nígols d'evolució durant la jornada, sobretot a migdia, a Mallorca, podrien deixar alguns ruixats localitzats, principalment a punt de l'interior i llevant de l'illa, amb aquest vent que bufaria més amb estrelat i amb força 3 pel que fa a l'estat de la mà. Les temperatures mínimes, com dèiem, davallen aquesta pròxima nit i les màximes no canviaran gaire, podrien pujar una miqueta. Al cap vespre i de tard sí que sembla que podrien tenir precipitacions més destacables. A menor de 3-4 de mateix, a primera hora del matí no descartant qualque ruixat, algun nígol d'evolució, però en general també veurem bastantes clarianes al llarg del dia. I temps, com dèiem, complicat i inestable aquesta pròxima setmana, i sobretot començaria aquest temps més advers a partir de dilluns cap vespre fins a dimarts. Sembla que tindríem precipitacions que podrien ser bastant importants. És difícil de moment precisar la seva localització. També entraria vent de component nord que aniria bufant una miqueta més de llevant i davallaria les temperatures de forma clara. Sembla aventurat fer una previsió del que podria passar a partir de dimarts perquè de moment hi ha molta incertesa. Però això sí, temps inestable, possibilitat de ruixats durant bona part de la setmana. Com dèiem, no plou per tot, però allà on ho faci ho podria fer amb intensitat. Nosaltres, de moment, ho deixem aquí. Anirem implementant informació en els propers butlletins. Nosaltres aquí ho deixem. Ho heu de passar molt bon cap vespre.